El cotxe elèctric és el futur. Diuen els experts que les ciutats més innovadores i amb millor qualitat de vida del món estan reduint les emissions de CO2, limitant els desplaçaments motoritzats innecessaris, afavorint el transport col·lectiu o utilitzant els vehicles eficients energèticament. La tercera jornada d'ecoinnovació se centra en els diferents aspectes relacionats amb la irrupció del vehicle elèctric i el canvi tecnològic i energètic associat. Mobilitat elèctrica i canvi energètic, una revolució tecnològica, és el títol de la sessió que aplega 140 persones al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Es volen donar a conèixer les possibilitats que ofereix l'economia verda per millorar la competitivitat i la responsabilitat social de les empreses. El que pretenen és difondre pràctiques innovadores, compartir exemples d'ecoinnovació, provocar i potenciar a les petites i mitjanes empreses perquè puguin tenir una actitud proactiva i fer possible o aportar aquest canvi en la modernització ecològica que necessita la nostra economia. Els participants coneixeran les noves oportunitats de mercat i de negoci que s'obren per a empreses i professionals i també els projectes pilot més rellevants impulsats pel Govern central i la Generalitat. Per part de l'Ajuntament de Terrassa també es promou el vehicle elèctric amb avantatges fiscals i s'acaba de presentar públicament el primer sistema de recàrrega de motocicletes elèctriques d'Espanya i un de cotxes. Com a complement a les conferències i taula rodona, el Manactec acull una exposició d'aquest tipus de vehicles.